a Sarroig. Vale. El convidat d'avui és Víctor, és un company meu de la facultat, a fer matemàtiques i ens va ensenyar un element que són invisibles per a tots nosaltres i ell ho va fer visible de les matemàtiques. Són matemàtiques més complexes i haureu d'estar més atents per al que ell explica. Bon dia, jo treballé a la Conselleria de Sanitat, més concretament a l'Agència Valenciana de Salut, i l'Agència Valenciana de Salut té 24 departaments de salut, cadascun d'ells amb un o, en alguns casos, 2 hospitals, 5 hospitals de llarga estada i després hi ha també 3 serveis d'emergències i un centre de transfusió. I el que fem és posar uns objectius generals de l'any per a cadascun dels departaments de salut o els hospitals de llarga estada o els serveis d'emergències o el centre de transfusió. Els objectius de l'any són molt generals, com ara prestar atenció sanitària adequada o millorar els resultats de salut. I per a mesurar si aconsegueixen els objectius que es proposem o no, els posem per a cadascun dels objectius indicadors, com ara el percentatge de pacients que esperen més de 2 dies per a una visita a l'atenció primària. I, clar, el que tenim normalment són resultats d'un any i posem una meta per a l'any següent. I si tenim que un departament a l'any 2010 tenia un 5% de percentatge de pacients que esperen més de 2 dies per a una visita a l'atenció primària, a l'any següent li podem posar una meta del 3%. Si hi ha un altre departament que tenia un 10%, no li anem a posar una meta del 3%, se la posem a lo millor d'un 7%. I el que fem és, si a l'any següent, per exemple, al 2011, acaba l'any i a l'any següent veiem que aconsegueix la meta del 3%, li posem un grau de compliment del 100%. Si no aconsegueix la meta, hi ha una fórmula per a calcular el grau de compliment que pot donar, per exemple, un 50%. I en funció d'això, té una puntuació per a cada indicador. La puntuació és el grau de compliment per un pes que tinga cada indicador. Cada indicador té un pes diferent dins de l'acord general. Per exemple, si este té 3 punts, la puntuació és de 3. La puntuació de cadascun dels indicadors, al final la sumem i dona una puntuació sobre 100 punts. Per exemple, un departament pot alcançar 78 punts sobre 100. És com si diguérem un percentatge. A l'exemple, si el grau de compliment fos d'un 50%, tindríem el pes per el 50% i tindríem una puntuació d'un i mig. I després faríem el mateix amb la resta dels indicadors i sumaríem i tindríem la puntuació final. Moltes gràcies, Víctor, per la teva participació en el nostre blog. Res.